Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem, com cada matí, prenent el pols a l'actualitat de la ciutat. En aquest matí de dijous volem parlar durant uns minuts de cultura, volem parlar de teatre, perquè aquest cap de setmana de Sant Jordi, més enllà dels llibres, tenim una estrena teatral molt interessant, molt atractiva. Aquí a Tarragona arriba la primera producció de la temporada de la Sala Trono, l'obra Obsolescència Programada, escrita per la dramaturga Anna Maria Ricard i dirigida per Mònica Bofill. Com dèiem, és la primera producció pròpia de la Trono aquesta temporada i això ho volem destacar precisament amb el director de la Trono, Joan Negrier. Joan Negrier, molt bon dia. Bon dia, què tal, com esteu? Doncs molt bé, amb ganes de veure aquesta Obsolescència Programada que es va estrenar fa unes setmanes a Barcelona i que ara arriba a Tarragona. Què suposa per la Trono ja tenir l'estrena d'aquesta primera producció pròpia de la temporada? Bueno, doncs com un símptoma de que la normalitat sembla que està tornant, no? Perquè el nostre modus vivendi és doncs, produir un any, girar-ne un altre i amb la pandèmia, evidentment, hem hagut de fer un peron important en aquest sentit. Ara arrenquem aquest any amb la Obsolescència Programada, que vam estar a la Beckett un mes i va funcionar superbé, va agradar molt a la gent que va venir i després doncs, amb molta il·lusió poder estrenar la següent. Mm-hmm. Per què heu produït aquesta obra escrita per la dramaturga Anna Maria Ricard? Bueno, doncs perquè l'Anna Maria i jo fa molts anys que ens coneixem, ens vam conèixer fent la Jane Eyre de la Carme Portacelli, ella havia fet la dramatúrgia del text i ens vam caure molt bé. I llavors vam dir algun dia hem de fer alguna cosa junts i ella té molta estima a Tarragona i a la Trono i durant la pandèmia, els primers mesos que estàvem confinats, que només podíem sortir a passejar les mascotes, ens vam trobar en un carrer a Barcelona i vam quedar, vull dir, i per fer un cafè a l'aire lliure i vam gestar aquest projecte. Uh-huh. I què ens explica, doncs, aquest projecte? Què ens explica l'obra? Doncs l'obra és una metàfora meravellosa. L'Anna Maria té una escriptura, per mi, és de les millors dramaturgues que hi ha al panorama teatral català ara mateix, no? I el text el que ens explica és la història d'una dona de, a partir dels 50, podríem així, que està a la cinquantena, que entra en una botiga d'electrodomèstics i decideix instal·lar-s'hi allà per tornar a néixer. Aquesta és com la premissa, no? A partir d'aquí podem veure doncs, molts paral·lelismes amb aquesta obsolescència programada dels electrodomèstics, no? Que estan programats perquè comencin a fallar quan acaba la garantia, i amb aquesta invisibilitat de les dones a partir dels 50 en molts aspectes de la vida, no? Doncs en lo laboral, en lo personal, en lo sexual, no? Que de cop i volta doncs, aquesta franja d'edat en les dones deixen de ser doncs, desitjades pels altres, deixen de ser com el centre d'atenció, deixen de ser doncs, útils, no? En molts aspectes, i és un paral·lelisme que ha fet l'Anna Maria meravellós. Mm-hmm. Dones de més de 50 anys que també tenen dificultats per, doncs, per treballar en el món del teatre. Hi ha pocs papers, precisament, per aquest perfil? Clar, tu imagina, si això, ja no ho he volgut dir jo, però si això ho extrapolem al món del teatre o de la interpretació en general, és molt flagrant, no? Hi ha sentiràs moltes actrius d'aquesta edat que diuen que no hi ha bons papers per elles. I és veritat, de cop i volta hi ha molts papers per actors o actrius jovenetes, però d'aquesta edat no, que sempre penso són les edats més interessants per mi. Són les actrius que tenen més bagatge, que han treballat més, que tenen més experiència i per tant poden aportar més, no? I realment doncs, no n'hi ha. Però el pitjor és que els autors contemporanis tampoc escriuen personatges per aquestes edats. Ara està com molt de moda doncs, els jovenets, els adolescents, actors molt, molt, molt joves i s'ha perdut doncs, aquesta mirada cap a aquesta franja d'edat. Una obra amb moltes dones, escrita per una dona, dirigida per una dona, la Mònica Bofill, interpretada per la Victòria Pagès i la Gemma Martínez, i també per un actor, l'Albert Triola. Un conjunt rodó, des del punt de vista de la Trono i del Joan Negrier, per tirar endavant aquest muntatge? Sí, jo penso que és que va ser una com es diu, una alineació dels astres,
no? Perquè, clar, la Mònica Bofill, directora meravellosa, Anna Maria Ricard, aquest, no?, grup de dones creadores, la Victòria, la Gemma, que amb un talent infinit, doncs, clar, vol dir, i a més que jo crec que la Trono, nosaltres sempre estem defensant l'autoria contemporània i la creació contemporània, no? Però a més vull dir que les creadores, en aquest sentit, a la Trono tenen casa seva, perquè sempre crec que és una qüestió d'oportunitats, això, i que de creadores n'hi ha moltíssimes, però que no han tingut oportunitats, perquè qui els havia de donar majoritàriament eren homes, no? I lamentablement, doncs, no han pogut estar a la palestra. I, doncs, la Trono, som allà per fer, doncs, això, aquesta petita empenta, no?, a les creadores que tenim. Uh-huh. I com valora, Joan Negrier, el rodatge de l'obra aquestes setmanes prèvies aquí a la Sala Beckett de Barcelona? Ha funcionat com volíeu tots plegats? Bueno, jo estic molt content perquè ha funcionat millor del que em pensava. Realment, tal com estan les coses, que és molt complicat ara mateix, doncs, que una obra funcioni, que una obra qualli a Barcelona, a més ara que ja arriba el bon temps, és molt complicat, no?, que sortim d'una pandèmia per primera vegada, ja no portarem mascareta, és molt complicat, i el teatre està patint a Barcelona, però amb l'obsolescència de Beckett hem tingut, t'ho juro, una ocupació molt bona. La gent que ha vingut ha fet unes crítiques i uns comentaris excel·lents, i per això que estem tots molt, molt contents. Mm-hmm. Aquest cap de setmana, doncs, arriba a Tarragona. És tot una festa, podríem dir. Primer, perquè és el cap de setmana de Sant Jordi, que vulguis o no, també és un cap de setmana especial. Segon, perquè és una producció pròpia de la Sala Trono. Tercer, Joan, perquè, com deies ara, per primera vegada en molt de temps podrem anar al teatre sense mascareta. Heu previst una programació habitual pel que fa als horaris d'obsolescència programada? Sí, la programació no canvia. La programació és divendres, dissabte a les 8:30 a 8:45 i el diumenge a 7:15. Això segueix igual. I crec que és un cap de setmana meravellós on la cultura, els llibres, evidentment, el bon temps, faran que hi hagi un ambient a Tarragona meravellós, i quina millor opció al vespre, no?, després de passar la tarda mirant les parades de llibres, que anar a la Trono a veure obsolescència programada. Mm-hmm. Això serà, doncs, aquest cap de setmana. Venim dient al llarg de tota l'entrevista que és la primera producció pròpia de la temporada. Això vol dir, evidentment, Joan, que n'hi ha més. N'hi haurà una segona, és a dir, tot i la pandèmia, tot i les dificultats dels darrers 2 anys, la Trono enguany produeix, com a mínim, en aquest primer semestre de l'any, produeix dues obres. La segona arribarà el mes de maig, no? Sí, per això avui no puc estar aquí amb vosaltres, perquè estic a Barcelona assajant la segona producció que farem aquest any i que estrenem el dia 6 de maig, d'aquí 15 dies, a la Trono, que es diu Les bones intencions, del Marc Artigau, també un dramaturg excel·lent, que està a tot arreu ara mateix a Barcelona, i dirigits pel Joan Maria Segura, un director amic de la Sala que va dirigir Les variacions Wildelberg, el Yusei Tomato, i amb la grandíssima Míriam Iscle, que és una còmica i una actriu gran, i estem això passant-nos-ho realment molt, molt bé, i esperem, doncs, fer riure, que és el que ara ens convé i ens ve de gust. Aquesta s'estrenarà a Tarragona, doncs, el cap de setmana de maig que comentaves? Exacte, s'estrena el 6, 7 i 8 de maig a Tarragona, i a partir de la setmana següent, del dia 11, estarem a la Fundació Joan Brossa de Barcelona per començar ja gira, doncs, en quan acabem. Uh-huh. Per anar acabant, i al marge del que estàvem parlant, no?, de l'obra d'aquest cap de setmana d'obsolescència programada, ara que ja estem a la recta final, o pràcticament encarem la recta final d'aquesta temporada d'hivern i primavera, quin balanç en feu des de la Sala Trono? N'esteu prou satisfets? Mira, estem molt contents, Ricard. Nosaltres, què t'he de dir, no? Vull dir, hem patit molt aquests 2 anys, moltíssim, perquè en qualsevol moment pensàvem que si realment el públic deixava de tenir l'hàbit d'anar al teatre, la Trono havia de tancar, perquè no té cap sentit, no?, un teatre sense públic. I, evidentment, ens hem posat molt complicat a nivell de restriccions, a nivell de mesures i a nivell de tot plegat, no? Però jo he de dir que, bueno, trencar una llança pel públic tarragoní, que ens ha recolzat
moltíssim des del primer dia. Hem tingut una ocupació molt, molt alta. Vull dir que està clar que Tarragona vol que hi hagi teatre, com a mínim, no sé si la Sala Trono, però vol que el teatre no pari, i per això et dic que estem molt contents. Doncs com que no volem que el teatre no pari, l'última pregunta, Joan, com teniu els preparatius del FIT, del Festival Internacional de Tarragona, que arribarà a principis de setembre? Bueno, pues en ello estamos. Jo ara estic amb aquesta producció de Les Bones Intencions, i quan tinc les estones lliures acabo d'encaixar la programació, no? La graella de programació, que és un any molt complicat perquè, com sabeu, bueno, a part de no tenir els pressupostos de l'Ajuntament i de tot plegat, que no hi ha mai res clar a Tarragona i que no es tanca mai res, ni cap compromís, ni cap pacte, doncs nosaltres estem iguals, no? Llavors estem intentant, doncs, fer la millor programació amb el que tenim. Sí, tu ja vas ser molt crític en l'última entrevista que et van fer en aquest programa. En aquell moment era quan es confirmava que no hi havia pressupostos propis per aquest 2022 a l'Ajuntament de Tarragona. Va ser molt crític. Vas arribar a dir que fins i tot el FIT tindria menys oferta que en anys anteriors. Ens ho confirmes o creus que podreu mantenir el nivell d'edicions anteriors? Sí, a veure, el nivell de qualitat intentarem mantenir-lo perquè nosaltres no podem deixar de fer-ho. Ara, el nombre de propostes segurament baixarà perquè no podem donar-ne més. És a dir, amb els recursos que tenim hem de fer el que podem. Per poder arribar, bàsicament, a l'edició de l'any que ve, que serà el 10è aniversari del FIT, eh? Bàsicament és per això. O sigui, estem treballant aquest any per poder fer aquesta edició, per poder arribar al 10è aniversari, que serà el 23. Molt bé. Es tracta, doncs, d'agafar un bon impuls per arribar amb molta força a la celebració del 10è aniversari del FIT. Però, en fi, això arribarà més endavant. El FIT arribarà a principis de setembre, obrint la nova temporada teatral. Ara el que tenim de manera més immediata és aquesta cita tan interessant, tan atractiva, aquest cap de setmana, divendres i dissabte al vespre i diumenge també a la tarda, la primera producció pròpia de la temporada de la Sala Trono, Obsolescència programada, escrita per Anna Maria Ricard, dirigida per Mònica Bofill i interpretada per Victòria Pagès, Gemma Martínez i Albert Triola. De tot plegat n'hem parlat avui amb el Joan Negrier, el director de la Sala Trono. Joan, felicitats, molta sort i que vagi molt bé. Fins la propera. Moltíssimes gràcies, Ricard. Fins la propera, que vagi bé. Joan Negrier, avui el director de la Sala Trono, parlant de teatre, parlant de cultura, aquí al Bon Dia Tarragona.